La pizza degli allora. Chi non pigliate la pizza degli allora? Sì, la pizza degli allora. La frutta del pidonello a salvare a molti punch e caranci del ferro e la polvere. E vede vitamine, non aveva vitamine, dice che necessitava ferro, pues che vince di l'orso. Ma mica la temporada del di l'orso, torna di l'orso. Formava parte della dieta della varietà del scaporte e piccole bene. E gli donnelli sono una bre che ha stato questa nuova opera, però per esempio uno dei dels seus papers avui dia és la introducció del pitanel a l'agricultura i a la ciutat. I si aneu algun dia a Turí, veureu els seus carrers, els vidoners que n'hi ha plantats en l'època del ressorgiment italià. Però és que així, ara patirem l'albereda i l'albereda s'ha convertit en un guidonar. No, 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 per a fer-li i a fer-li. Forques. També hi ha coses que a vegades si serveix una planta, hi ha coses que no són directament alimentícies o utilitàries. Per exemple, el lledoner servia també per a jugar, per a jugar els xiquets. L'Església de Sant Nicolau era allà i la imatge de la Mare de Déu, com? No sap com apareix en agres, hi ha un llidoner. Total, que tota la gent, llavors el llidoner, torna a arrencar la peta i la gran, i a la peta de la finca, diu, ja està bé, vaig a posar una ermita i almenys cobre. Monta l'ermita i el llidoner el tallen i fa la imatge de la Mare de Déu d'agres, que és de llidoner. Però pas que acaben seguint, les males llengües diuen, jo una volta vam pillar a l'home que era el dueño del lledonet i li estava parlant a la Mare de Déu i li dia allò de eres tronc de lledonet i en la vida ser lledon miracles que tu passes els passe jo des de la mort. També se deixa per aquí. Sí.